El Camp d'Aviació de Rosanes és un complex de dos aeròdroms que formaven part de la xarxa de l'exèrcit republicà. Som a la caserna militar de l'aeròdrom militar. Hi ha el refugi d'Estat Major, hi havia la caseta que feia de torre de control, hi ha l'entrada als menjadors i a les dutxes de la tropa. El que fa el Camp d'Aviació Militar, en la seva construcció durant l'any 37, hi van participar els homes de tots els pobles del voltant. La Garriga era un poble rural i situat a la rereguarda i, per tant, va jugar un paper rellevant en diversos camps. El fet que estigués ben comunicada per tren i relativament a prop de Barcelona, doncs va fer que des del principi acollís molta població refugiada i també, sobretot, molta població desplaçada de Barcelona. L'aeròdrom militar pròpiament va començar a funcionar el maig de 1938. Va tenir una esquadreta de bombarders natatxes que es van dedicar a bombardejar, diguéssim, els fronts del Segre i de l'Ebre. El gener del 39, bàsicament, va fer funcions de defensa de la ciutat de Barcelona. Doncs el refugi interior de l'estació de la Garriga es va construir el maig de 1938 i el va construir bàsicament la gent de la Garriga. Els homes entre 16 i 55 anys estaven obligats a venir-hi a treballar. A més, cada família, cada comerciant, cada empresari havia de fer una aportació per fer possibles les obres de defensa passiva. Aquí les tropes franquistes hi van entrar l'1 de febrer del 39 i tres dies abans, el 29 de gener, hi va haver el bombardeig. Sabem que en aquell moment el refugi estava ple i que durant els dos següents dies fins que van entrar les tropes franquistes va seguir ple. Però a la Garriga s'hi va establir un regiment de l'exèrcit espanyol. Van fer servir el refugi com a polvorí. A finals dels anys 80 es van tapar les dues boques del refugi i va quedar oblidat. El 2006 es va convertir en el primer refugi museïtzat de Catalunya. De les visites guiades que oferim a la Garriga, la del refugi és la que té més demanda de visitants.